Hola, em dic Iset Segura i navego amb Wingfoil i he estat tota la vida navegant amb classes de vela lleugera i vela lleugera amb foil. La mar. Jo crec que la mar és més adient perquè el mar exemplifica la bellesa i totes aquestes qualitats que podem trobar a la figura de la dona, també en l'home, però crec que es representen millor amb la mar. Doncs, com has dit tu, la relació amb el mar és molt personal i és única i és individual a cada persona. Cada persona es sentirà d'una manera, però per mi és una sensació de sentir-te lliure i de sentir-te bé amb tu mateix. I en el meu cas estic competint normalment quan estic al mar i llavors són unes altres sensacions i és més sota estrès, però quan llavors estàs navegant per plaer i per divertir-te, llavors és una sensació molt més relaxant i crec que no hi ha cap persona que no li agradi anar al mar o anar en un barco o anar a la platja. Doncs quasi que vaig néixer en un barco jo, perquè el meu pare sempre ha sigut navegant i ha tingut barcos més grans, però ell no ha estat en el món de la competició i llavors quan jo era petita estàvem al club i em va portar a provar un Optimist i em va encantar i devia tenir uns 9-10 anys, que vaig començar a navegar una mica així l'estiu i em va encantar. Quan era petita i al cap de setmana anaves a navegar, em sentia superdiferent i superfeliç i era una cosa molt, molt peculiar que crec que m'ha donat uns fonaments i unes bases superguais i d'entendre realment i de cuidar el mar i de cuidar els espais en els que vivim i crec que és una bona experiència en general. Una de les primeres experiències que em va impactar va ser quan ens vam trobar amb la mare naturalesa així en persona. Estàvem navegant amb el barco del meu pare i de cop vam començar a sentir una olor una mica estranya, així com de claveguera, i vam dir, què és això? Vam mirar i estava ple de balenes i estàvem, a Barcelona, una mica més lluny. Bueno, bastant més lluny, perquè estàvem fent la travessa de Barcelona a Palma de Mallorca. I va ser superguai i recordaré sempre aquest moment. I, bueno, superimpactant, perquè veus un animal gegant i te n'adones de lo petit que ets tu i de lo gran que és el mar i la naturalesa en general. Doncs crec que ens hauríem d'apropar més a la mar tots, perquè vivim en una societat molt ràpida, un dia a dia molt ràpid, molt ple de coses que no són insignificants, però que realment que les fem perquè les hem de fer. I jo crec que el fet d'anar al mar o anar a la platja i estar en contacte amb tu mateix i amb el planeta i amb el mar i amb la naturalesa, crec que t'allibera molt i et dona molta vida com a persona i t'ajuda a valorar les coses d'una altra manera i a viure una mica més tranquil, una mica més en pau. I això, aquestes experiències que vius al mar, potser les pots extrapolar al teu dia a dia i ser més feliç. Doncs com molts esports, a la vela hi ha una diferència i és un esport dominat per homes, que també té sentit perquè hi ha molts més homes que practiquen l'esport que dones, però crec que és important donar una mica més de credibilitat i d'apoyar una mica més a les dones perquè hi ha situacions com en qualsevol disciplina d'esport que es nota molt la desigualtat i doncs crec que és important fomentar més l'esport de la dona i que es sentin còmodes perquè així puguem crear i puguin venir més noies que tinguin seguretat i confiança i que es sentin bé en el seu esport i que no es sentin més petites per influència dels altres nois. I tinc una experiència, per exemple, quan era bastant petita, devia tenir uns 15 anys, 15-14, on feia Optimist i jo m'havia classificat per l'Europeu un any i l'altre any per al Mundial. I doncs, doncs jo m'havia classificat per al Mundial i per l'Europeu, això van ser dos anys diferents i cada vegada que m'havia classificat, doncs els nois, els del meu club o amics, em deien, bueno, tu t'has classificat per sort, m'hauria d'haver classificat jo, però m'ha passat això, sempre hi havia excuses i sempre quan tu guanyaves alguna cosa era per sort, no? I bueno, trobo que això és, veiem reflectit
aquesta superioritat que no ho fan... Espera, eh? I crec que veiem reflectida aquest aspecte de que l'home domina més en l'esport que la dona i que ve des de que els nens són molt petits, que inconscientment ja ho veuen així i crec que llavors les noies es fan petites i deixen de navegar o no els agrada destacar i llavors no ho fan tan bé o... És interessant que ara, en els últims anys, hi hagi començat a haver un moviment més que apoya les noies a l'esport, com per exemple en la Copa Amèrica. Ara, a la Copa Amèrica hi ha un equip de dones i a l'equip d'homes també hi ha d'haver un participant que sigui una dona. I trobo que és interessant, però que encara hi ha bastanta feina a seguir, perquè la dona, per exemple, en la Copa Amèrica, no és que tingui un rol molt important i crec que encara veiem molt el poder de l'home en el món de la navegació, però és un molt bon pas que ja hi hagi equip de dones. I, per exemple, nosaltres estem fent un projecte de foiling que el fem amb la Federació Catalana i on som unes noies que competim amb classes foils i crec que està molt bé, no s'havia vist encara i crec que és un bon exemple i un bon referent perquè així les pròximes generacions de noies vegin un equip de referència i veguin noies que estan fent coses superguais i que estan navegant aquí i que estan navegant allà amb aquest barco i amb aquell altre barco i amb foil i que ho estan fent bé. Clar, falten molts referents femenins en aquest esport. Sí, com que ens fa... Bueno, espera, I crec que és una bona oportunitat per crear referents femenins a les noies i, bueno, i als nois també, perquè vegin que es pot fer i que pots fer el que vulguis realment, pots competir amb el barco que vulguis, que no et faci por, el foil és una mica ràpid i al principi t'impacta o impacta la gent, però quan ho proves et sents superbé, superlliure i és molt important que hi hagi aquest referent.